Moltes gràcies, presidenta, membres del Consell de Tertúlia, senyores i senyors. De bestreta, moltes gràcies al tarannà laboriós i negociador dels grups parlamentaris que han presentat esmenes a aquesta proposició, que han completat la nostra proposta inicial, la qual cosa ens ha permès arribar a una proposta transaccional. També un agraïment a Òscar Delgado per la seva col·laboració en aquesta proposició. Senyories, estem davant d'un problema d'ampla repercussió social i determinant a l'hora de poder construir models de ciutat sostenible, en els quals el transport públic puga substituir els desplaçaments amb vehicles privats. I pensem que hi ha un ample consens sobre aquesta afirmació, malgrat l'inacció acumulada al respecte. No obstant, aquest és un problema, la solució del qual va ser descartada pels governs anteriors basant-se en el manit argument del dubte sobre la demanda real existent i la rendibilitat del servei, desatenent reivindicacions importants de les entitats associatives afectades com la Federació de Veïns de València i la Federació d'Hostaleria i una demanda popular constant, malgrat algun assaig exitós dut a terme als caps de setmana d'estiu i també en el període faller. Des del nostre punt de vista, pensem que es donen les condicions de demanda real des de ja fa molt de temps i estem davant l'implantació d'un servei públic, la rendibilitat del qual cabria analitzar en termes més amplis, com els agrada fer alguns grups quan els ve de gust, i que tindria en consideració aspectes com l'accés a l'oferta cultural, el consum d'oci nocturn, l'impacte sobre el sector de l'hostaleria, així com el seu impacte social general quant a afavorir la mobilitat de les persones en les seues relacions socials, visites familiars, etc., eliminant els problemes d'accés a la ciutat i de tornada a les localitats de l'entorn metropolità de València en horaris nocturns, eliminant els problemes d'aparcament, les limitacions horàries que desanimen a la gent a eixir de nit i, de forma col·lateral, ajudar a superar els problemes derivats del consum d'alcohol i el greu impacte d'aquesta realitat en la seguretat vial, com hem vist darrerament. Estem parlant, senyories, d'un tema viu, un tema que es desenvolupa de forma contínua i un exponent d'aquesta dinàmica és que el nostre grup parlamentari, que va presentar aquesta PNL ja fa un any, ha hagut d'autoesmenar-se a causa que la nostra proposta inicial de crear una gran entitat de transport metropolità és avui ja una realitat en la creació de l'Autoritat de Transport Metropolità com a organisme autònom de la Generalitat en el capítol 28 de la Llei 13/2016 de 29 de desembre de mesures fiscals de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat. Pensem que és important que les Corts Valencianes expressen el seu compromís per a millorar aquest servei públic de primera magnitud que pot facilitar la mobilitat de tantes persones. I és paradoxal i indignant al mateix temps que València, tercera capital d'Espanya, no reba fons de l'Estat per a recolzar el transport metropolità. Una reivindicació que, òbviament, forma part de la proposta de resolució transaccionada. Finalment, apuntar que, després de l'acord del Govern d'Espanya amb els sindicats aconseguit el passat 29 de març, s'amplien els sectors prioritaris que podran gaudir d'una taxa de reposició del 100% i entre els quals es troba la prestació directa del servei de transport públic, d'aplicació a societats mercantils públiques i entitats públiques empresarials que gestionen serveis prioritaris per a la contractació de nou personal. Pensem que aquesta mesura pot ajudar a la implementació del servei que es demana en aquesta iniciativa parlamentària. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Almeria.